Nou Palau de Justícia de Gandia. El Partit Judicial de Gandia comprèn un total de 28 municipis amb una població pròxima a les 150.000 persones i compta amb 6 jutjats de primera instància, 3 d'instrucció, un de penal i un altre de violència sobre la dona. Estes unitats judicials, juntament amb la Fiscalia i la resta dels serveis, estan situades en 5 locals diferents de la capital de la comarca de la Safor. Per això, amb el nou Palau de Justícia projectat per la Generalitat, es posarà fi a la dispersió perquè tota l'activitat judicial es concentrarà en el número 2 del carrer de Mondúber. En este solar de 4.283 metres quadrats s'alçarà una seu de 5 plantes més un aparcament, amb una superfície total construïda de 7.583 metres quadrats. El nou Palau de Justícia recrearà un espai urbà que albergaran els diferents òrgans judicials i els serveis que necessiten per al seu funcionament òptim. Tot això gràcies a una proposta arquitectònica potent i moderna que, sobretot, pretén ser fàcilment accessible per a la ciutadania a la qual ha de servir. A la planta baixa se situaran els controls de seguretat, el registre civil i el servei comú d'assumptes generals. Compartiran espai amb el gabinet psicosocial, l'oficina d'assistència a les víctimes del delicte, la clínica mèdico-forense i 6 calabossos. La primera planta disposarà de 6 sales de vista, un jutjat i els espais reservats per als col·legis d'advocats i de procuradors, així com una part de l'arxiu. A les plantes segona i tercera s'habilitaran 10 jutjats, 5 en cada planta, que comptaran amb un despatx per a cada jutge i per a cada lletrat de l'Administració de Justícia, l'àrea de funcionaris, un despatx de reserva, un espai multiusos, una estança de consulta per a professionals i una sala d'espera reservada, així com els arxius corresponents. A la quarta planta s'instal·larà la Fiscalia, amb 14 despatxos, el seu arxiu, una àrea de funcionaris, sales per a videoconferències, multiusos i reunions, així com una altra més d'espera reservada. El nou Palau de Justícia serà funcional, modern, confortable i sostenible. Este projecte, inclòs en el Pla d'Infraestructures Judicials, té un pressupost de 14,1 milions d'euros i la seva posada en servei està prevista l'any 2023. Per una comunitat valenciana més justa, per una justícia més nostra. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.